4, 3, 2, 1, gas. 30, i dreta 7, per esquerra 6, poc ras, sortida, tope 30. I dreta 7 curta, tope 20. I resant, esquerra 7 curta, tope, obrir-se 20. I esquerra 8, 20. I atenció, ojo, frena molt, a la vall situa, dreta 3, llarga bruta, sortida, tope. Per esquerra 8, tope 40. Esquerra 8, tope 40. I dreta 7, ojo, frena molt, per esquerra 6, curta, ras, tope 40. I esquerra 9, obrir-se 20. I ojo, frena molt, esquerra 6 curta, sortida, tope 30. Resant per l'esquerra, per dreta 8, tope 40. I frena molt, situa, dreta 5, patina 20. I esquerra 6, tope 40. I ojo, frena, dreta 6, na interior 40. I esquerra 8, ras, tope 70. Al final, dreta 8, curta, tope 30. Curta, tope 30, per esquerra 8, tope 40. A la placa, ojo, frena, esquerra 7, ras. Per dreta 8, ras, tope 20. I esquerra 9, tope 100. Al final, ojo, frena, dreta 7, curta, patina 50. Frena, dreta 7, curta, patina 50. I esquerra 9, tope 80. Al final, ojo, frena molt, dreta 7 curta, no interior, obrir-se. Dreta 7 curta, no interior, obrir-se. Per dreta 7 situa, per esquerra 6, tope, no interior. 6, tope, no interior. Per dreta 6, no interior. Per esquerra 7, per dreta 6 situa. Per esquerra 3, sortida, tope 20. I esquerra 5, curta, sortida, tope 10. Per dreta 7, curta, tope 50. Dreta 7 curta, tope 50. A la pilona, ojo, frena, dreta 6. Per esquerra 4, llarga, sortida, tope. 4, llarga, sortida, tope. Per dreta 7, ras. Dreta 7, ras i ojo, frenar. Per esquerra 7, curta. Per dreta 5, ras. I esquerra 7. Esquerra 7, ojo, frena molt, tanca 2. 7, frena molt, tanca 2. Per dreta 2, llarga, lenta, sobre 8, tope 50. Sobre 8, tope 50. Al final, frenar, esquerra 7, per dreta 8, tope. Per esquerra 8, tope, ojo, pilona 50. I al final, dreta 8, frenar, atenció, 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 esquerra 8, curta 20. I ojo, frena molt, dreta 5, curta, interior 20. Dreta 5, curta, interior 20. Dreta 8, dreta 5, curta, interior 20. I esquerra 3, llarga, no interior, sortida, tope 40. Dreta 8, llarga, frenar. Dreta 8, llarga, frenar, per esquerra 7, no interior. Per dreta 8, tope. Per atenció, atenció, ojo, frena molt, esquerra 7. Per dreta 4, llarga, no interior. Per esquerra 2, llarga, no interior, sortida, tope. Per dreta 6, tope, tope. Per esquerra 8, tope. Per dreta 8. Per esquerra 8, frenar, situa, dreta 7, curta, tope. Situa, dreta 7, curta, tope. Per esquerra 8, 20. Esquerra 8, 20 i frenar, dreta 7, curta, tope. Sortida, tope. Per esquerra 8, tope 30. I esquerra 8, per dreta 8, frenar. Per dreta 6, curta, sortida, tope, xicant, tope. Dreta 6, curta, sortida, tope, xicant, tope. Vale, bé. Va, i esquerra 8, tope. Per dreta 8, frenar. Per esquerra 7, no interior, sortida, tope. Per dreta 9, tope, 150. 150. Vale. Molt bé. Molt bé, Aleix. Un segon menys que abans, 3:49. 3:49:09 i pico.